A continuació, vos explicaré la dinàmica que es diu la cursa de cavalls. Tot l'alumnat estarà assegut a terra o en una cadira. La persona educadora explicarà al grup classe que anem a fer una cursa de cavalls. I, per tant, anem a fer una volta de reconeixement per saber quins obstacles anem a trobar en aquesta. Cadascú agafarà el seu cavall colpejant amb les mans les seues cames. Començarem la volta de reconeixement i anirem explicant els diferents obstacles. El primer que podem trobar serà una tanca. Estirarem els braços en alt. També podem trobar una tanca més alta. Aleshores, ficarem les mans més alt. Pot vindre una corba a la dreta. Inclinarem el nostre cos a la dreta. O pot vindre una corba a l'esquerra. Inclinarem el nostre cos a l'esquerra. Un altre gest serà entrar en un túnel. Aleshores, colpejarem amb els nostres punys el nostre pit. Pot ser que comenci a ploure. Aleshores, ens trobaríem una tanca amb pluja. El que faríem és estirar el braç en alt i amb l'altra mà tapar el nas. Pot ser que alguna tanca no la vegem i aleshores ens xoquem amb ella, imitaríem el gest. I per últim, quan ja estiguem arribant a meta, ens trobarem amb la fotofinish. Tot el món posarà per a la foto. L'objectiu és jugar i per tant podrem introduir més gestos i més obstacles al llarg de la nostra cursa.